Què li sembla el canvi de descampat a parc? Em sembla un canvi correcte, ja que els nens poden distreure's millor aquí en aquest parc. Hem perdut places de pàrquing, però hem guanyat molt d'espai pels nens, per jugar i per estar entretinguts. Està molt bé, m'ha agradat. M'agrada molt, és molt més productiu, els nens diverteixen molt, tinc un parc a prop de casa, em sembla molt millor. Jo, de moments, per tenir un lloc per als esbarts i pels nens i per gaudir de la poca natura que dona avui en dia tants cotxes i tanta contaminació. Maco, perquè com estava, que no feia cap utilitat ara, que es pot fer servir per moltes coses, doncs molt bé. Creus que és un bon parc pels nens? Sí, sí, és molt gran i hi ha molt d'espai i hi ha molt oci pels nens. El que passa que ara han tret l'arbre que hi havia a la zona infantil i amb el sol no s'hi pot estar, però per la mesa està molt bé. Sí, m'agrada més perquè, per exemple, m'assemblaria algo més constructiu, columpius, una part de sorra... És molt com molt modernitzat, però a la vegada falta alguna cosa. És més, com més... per córrer i això, i tampoc no deixen. M'agradaria més que fos algo més constructiu, més lúdic pels nens. Sí, el que passa que els columpis que han posat penso que són una mica perillosos, tant en corda i tant en ferro, però bueno, suposo que els nens necessiten això, no? Atrapar, caure i aprendre a caure bé per ells mateixos. Jo no ho sabia, però la meva amiga m'ha acompanyat un parell de vegades i ara que és el mes que anem amb els nens, i com hi ha tots aquests punts i aquestes cosetes per ells, està molt bé. Et sembla que la tirolina és l'element clau? Sí, sí, sempre hi ha molta cua i està molt bé. No, jo crec que no. Està bé perquè és novetat, però m'agraden més els punxadors, però la resta de direccions m'agraden més. Sí, és una diversió per molts nanos i hi ha una sola tirolina. Ja et dic, m'assemblaria més que poséssim uns punts, que seria més productiu pels nanos. Sí, sí. Sí? Sí, sí, ja ho veus, hi ha cues per pujar, a tots els nens agrada. La tirolina és de les coses que més els agrada, sí. I podria, jo per meu gust, podríem fer-ne més inclús perquè hi hagués més nens que poguessin fer-la servir perquè sempre hi ha cua. I què creus que signifiquen les pantalles i miralls que hi ha allà al mig? Doncs la veritat és que no ho sé i mai m'he parat a pensar. Ni idea. Una inversió molt gran i per no res. És maco perquè ho veus, però crec que és un gasto necessari. Què significa? Jo l'orientació que li dic és com una manera de mostrar a tota la gent que ve tot el que és el poble en si, no? A vegades posen fotos dels events que han hagut al poble o jo què sé, o a vegades totes les figures, les escultures més emblemàtiques del poble. Jo penso que sí, que més que res és això, és una finestra a tot el reste del poble que no es veu. Què signifiquen? Sí, què creus que signifiquen? Ah, signifiquen alguna cosa. No sabia que significava alguna cosa.